Hola, em dic Clara Massons i sóc organitzadora professional. Avui us ensenyaré a plegar la roba dels nostres fills i filles. Anem a veure. És el mètode de la Marie Kondo, que va popularitzar i ens va molt bé per tenir tota la roba a simple vista a l'armari o al calaix. Comencem. Per exemple, comencem pel pantaló. El plegarem com pleguem el nostre. Posem de cara cap amunt i fem un plec. Recullo això sempre una miqueta, a mi m'agrada fer-ho així, deixo dos ditets aquí, faig un plec i un altre. Anirà el pantaló així a dins de l'armari i s'aguanta sol. Bon senyal. Anem a veure la samarreta de màniga llarga. La poso cap amunt i m'imagino dues línies aquí. Com que ho tenia plegat, les línies ja es veuen. Recullo la màniga i busco la forma de rectangle. Recullo la màniga i faig el mateix. Deixo dos ditets aquí i també se m'aguanta. Bon senyal. La samarreta de màniga curta és igual que la de màniga llarga. M'imagino les línies, tanco aquí recollint, deixo els dos ditets. El jersei, he agafat aquest amb caputxa. Per anar bé, l'hauríem de tancar. Jo no el tanco perquè tinc dos fills i no tinc temps. Vaig una mica així. Ja veureu que quedarà bé igual. M'imagino les línies, recullo la manigueta, guardo la caputxa aquí, faig un plec i un altre plec. I finalment em queden els calçotets. Cara amunt, un plec i un altre i tancadets. I ara us ensenyaré com ha de quedar. Mireu, els jerseis els posarem aquí, en un organitzador que pot ser aquest o pot ser qualsevol que us agradi. Posarem tots els jerseis aquí, o tots els pantalons, tots els calçotets juntets. I quedarà així, mireu. Així és com queden els mitjons, així és com queden les samarretes, ordenades per colors, i cada vegada que en traiem una, les altres es mantenen perfectament. Espero que us hagi agradat molt i que un cop proveu aquest mètode el canvieu per sempre.